El diumenge a la tarda és un dels moments de més concentració de persones al centre d'Olot i al vespre la colla castellera Els Xerrics s'exhibeixen cada any amb el Pilar Caminat. Aquesta construcció requereix molts assajos i una alta concentració, com assegura el cap de colla. El pilar de les escales és un pilar molt entranyable perquè és un pilar que treballem durant tot l'any, durant tota la temporada, i el fet de fer-lo aquestes hores, a festes d'altura, amb tot el públic que hi ha, doncs, és un toc molt vistós, molt maco, que a la gent li agrada, que el segueixen i l'esperen, i a nosaltres ens agrada molt de poder-lo portar i de fer-ne gaudir. Aquesta complexitat requereix concentració i, sobretot, cap error, però a vegades un peu en fals s'oposa a la llenya. Això és el que va passar en el primer intent. Però l'escalf dels centenars d'olotins i garrotxins, que ahir al vespre es van concentrar a les escales de Sant Esteve, van donar els ànims als Xerrics d'Olot a intentar-ho una vegada més. Bé, la dificultat tècnica és elevada, ja que a part de ser un pilar caminat on hi ha un volum considerable de gent que es belluga, hi ha les escales de Sant Esteve. Tenim el hàndicap que les escales de la nostra església tenen unes mides que no ens afavoreixen per pujar-lo, llavors això complica una miqueta més el fet d'haver-lo de pujar. Però bé, és un pilar que el treballem, com ja he dit, al llarg de la temporada, i al final el que volem és que aquest pilar acabi a dalt, saludant a tota la ciutat, i bé, el treballem durant dies. I així va ser. Amb l'empenta que els caracteritza, van enfilar tan bon punt van arrencar les gralles. El primer replà i el tram final fins al capdamunt de l'església, on el castell sencer fa una volta de 180 graus per a posar-se de cara al públic. Un públic entregat al 100%. I al descarregar el pilar, els aplaudiments i l'emoció del bon resultat esborren el primer intent, que queda en l'oblit d'una colla que avança en peu ferm entre el món casteller.